dels components de la Ashland University Jazz Orchestra, de l'estat d'Ohio, dirigits per Scott Harlock, que estan de gira per Europa. I gràcies a l'interès del valldoreixenc Doctor Torner, que va viure durant molts anys a Ashland, han vingut a tocar a Valldoreig. És extraordinària, però és que a més he tingut la sensibilitat. Jo faig una mica de música quan puc i va tingut la sensibilitat d'una peça meva orquestrar-la ells i ho han fet d'una manera magistral, amb la qual, Scott, I give you my thank you for your arrangement you did for my song. L'orquestra ha omplert la nau cultural de Valldoreig d'estàndards de jazz, improvisacions i temes clàssics.